Bé, primer quart, fem un primer quart on estem batallant bé, estem al cos a cos intentant ficar el que havíem treballat per començar el primer quart. Sí que és veritat que de cares a Cistella hem fallat alguns tirs fàcils i ens han penalitzat molt a través del rebot ofensiu, amb segones opcions i fent-nos mal en aquestes situacions. Segon quart estem molt millor, amb els triples que hem pogut córrer, alliberar situacions amb tirs exteriors dels nostres quartes, amb la Geo i amenaçant des de fora, que era en perill. I bé, tercer quart... És un frec a frec entre els dos equips, estan a dalt, a sot, darrere, el marcador, lluitant cada situació, un tanteig baix com hem vist. I bé, últim quart, tornem a estar bé com a equip, tornem a estar aquí amb un Palau que ens estava ajudant, remant en totes les accions, i bueno, acció final, ens pitant la lluita aquesta molt ràpida, amb falta de 7 dècimes, i bé, i ens torna a sortir cara. Amb un partit que ens tornàvem a mereixer avui sortir amb victòria després del partit i de l'esforç de totes les jugadores. Sí, evidentment, el d'avui i el de molts dies que ens ha sortit cara també al final, no només avui, sinó penso que estem fent molt bon treball, però a l'hora de rematar els partits, per una cosa o altra, no som capaces de sentenciar-lo, just amb la mala sort, perquè sembla una mica surrealista el que ens està passant aquesta temporada, però, com deia l'altre dia a Saragossa, ens tornarem a aixecar. Avui ho hem vist, ens hem tornat a aixecar, hem tornat a demostrar davant d'una de les millors plantilles, per no dir la millor, el millor roster de la Lliga, amb jugadores amb molta experiència, campiones d'Europa, bueno, un repertori, hem donat la cara, hem fet un magnífic partit, com deia, i torno a felicitar les meves jugadores, el meu staff, perquè estem fent molt bona feina i esperem, com em diu la gent, de que això se'n giri i que aquest que dic que estem veient cada darrera setmana, doncs que acabem guanyant partits i aixecant-ho i veient-nos on penso que ens mereixeríem amb el que estem oferint cada setmana.